El matí de Catalunya Ràdio. Doncs aquí el tenim, el senyor Antoni Pitxó, molt bon dia. Bon dia. A l'interior de la casa d'Ali, amb un os polar davant. És l'os que li va regalar l'Edward James, que era un gran mecenes anglès, un personatge d'aquells irrepetibles que no en corren gaires, suposo que afortunadament. I era, aquest el va conservar sempre el Dalí amb gran il·lusió. Recordava sempre l'Edward James com un dels primers protectors que va tenir a la seva vida. És important tenir protectors. Hi ha tota una estructura pensada perquè el visitant, perquè el turista gaudeixi de la millor forma. Està clar, està perfectament ordenat. Fem història, l'any 30, quan el viscomte de Noailles li van donar els primers diners pel Chien Andalú. Llavors va poder comprar aquestes barraques, que eren barraques que guardaven estris i útils dels pescadors, no eren vivendes ni res. El Dalí se va anar comprant de mica en mica i van viure aquí amb la gala durant una colla d'anys que no tenien ni llum elèctrica i quasi ni aigua, en fi, una meravella. Ells ho deien, dius, els anys més feliços de la nostra vida. Érem nosaltres i els pescadors de Portlligat. Això era la biblioteca. Que ara els llibres són de ficció perquè els originals estan tots a la Fundació Dalí, controlats pàgina per pàgina. Fins i tot l'enciclopèdia, com s'hi diu, l'Espasa, em penso que era allò, que tenia aquells marges blau marins, cada nit es feia portar al llit, en la capçalera, un tom. De l'enciclopèdia Espasa. I l'endemà te'l trobaves i em deia, escolta, tu sabies, i es treia de la butxaca del pijama, la pàgina que havia arrencat de l'enciclopèdia. Sí, és que és meravellós, tot tenia una funció per ell. A dalt hi ha els signes, pobres dissecats, que ara no podem dir que ens contemplen, que en altres temps havien nedat tots per aquí, per la badia de Portlligat, com es veu amb algunes de les imatges. I deia, diu, jo visc en el Portlligat amb la màxim d'austeritat possible, i en aquí puc rebre, deien els amics meus americans, milionaris quasi tots els que venen, si no tampoc els rebaria, potser, deia, i molts d'ells criminalment milionaris. Especialment aquí hi ha un cavallet que, com pots veure, era un mecanisme amb un motor que anava en el sòtan, anava a la part baixa. Això li permetia pintar en el seu sillonet les parts altes del quadre, sense tingués-se que moure. Estem a dalt de tot, era una excursió venir fins al llit. Una excursió. Veus que tot està lligat i aquí hi ha el seu dormitori d'ells dos. Llits separats? Separats, molt teatral tot, veus? El vestidor, veus el vestidor? Tot farcides les portetes de fotografies ordenades per ells. Per tant, s'ha conservat aquest ordre, que eren les seves preferències, que és una cosa absolutament respectable, veus? Abans hem parlat de l'Edward James, era aquest. Potser és una manera molt original de tenir l'àlbum de fotografies, posat a les portes dels armaris. Exacte. I fa un moment has parlat amb el Ferran Adrià, sí, dient que el primer que van aparèixer amb una cobertura, amb una portada del Time, van ser Dalí i ell. Aquí tens el Dalí. Sensacional. Em penso que era el 36, primera vegada que un català apareix en el Time. Ara som a la sala Oval. Veus que hi ha una ressonància a les ells? Sí, senyor. Això, hi ha un llaunet petit. I bambis, hi ha icones russes. No? I aquí el Dalí rebia a tothom que hi tenia. I en una de les ornacines hi ha el Nerón. Que el Nerón és meravellós perquè ara està il·luminat. Però en aquells temps, no sé si és que tenia la bombeta que estava mal cargolada, hi havia dies que estava il·luminat i dies que estava apagat. I qui ho decidia, en Dalí o la bombeta? La bombeta. I el dia que estava apagat, les coses no anaven bé i es donaven cops de cols amb la gala, volien dir, a veure què passarà avui. Ai, eren supersticiosos. Arribant a aquests patis, passarem per un passadís que sembla una mica un laberinte de cretensi, que et vull assenyalar una cosa, a les parets hi ha gàbies de grills, els veus? Sí. En Dalí, d'una certa manera, i fa un petit homenatge, i ara, després d'aquests anys que han passat, ens podríem donar compte que el que era una barca per el seu plaer i passejada diària de la gala, en aquest cas amb l'Arturo Caminada, la família Caminada actualment són els propietaris d'aquesta barca, doncs el que era un instrument, doncs, o una eina de plaer, de sortir a passejar, a pescar, que en Dalí s'hi afegia els caps de setmana, s'ha convertit al llarg, doncs, en un monument, un monument que podem fer servir nosaltres, no? Perquè aquesta barca s'està, des d'on estem ara, i com el mateix que estem fent
fent nosaltres. Aquest passeig pel Cap de Creus... passejos diaris, sí. Surten pràcticament a cada hora, o sigui que és poder disfrutar d'una peça que en Dalí fa arreglar la mateixa gala, com deia abans, com homenatge a la mateixa gala, i alhora es converteix ara en un element útil que ens permet disfrutar de la mateixa manera que en Dalí la gala i els seus convidats en disfrutaven. Estem en una zona molt rica en espècies, moltes de les quals són singulars, el mero, la llagosta, l'escorpre, molt rica en hàbitats, el coralígen, el grapissar, els alguers de Posidònia. I amb valor gastronòmic. I amb valor gastronòmic. És una contribució. Ell és un gran coneixedor, però sobretot basat en el coneixement empíric dels pastors. Vosaltres què veieu? Ara se n'estan donant compte que aquesta pesca industrial és molt agressiva amb el medi, i en una zona tan sensible com és aquesta, el que s'ha de precocinar és la pesca artesanal i vendre el producte local de proximitat. Jorge Vagens, Bermatí Boada, Josep Lloret, Pere Veí, Moisés Tibau, Rafael Linares, Llisca i Cruells, moltes gràcies. Ara més que mai, rigor, proximitat, pluralitat. Compromís. El Matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes, de dilluns a divendres, de 6 del matí a 12 del migdia. Ara més que mai, la Ràdio Nacional de Catalunya. Ara més que mai, Catalunya Ràdio.